talla o les dolçaines se'ls fa difícil parar. És un grup que està format per més de 20 persones d'edat i formació diversa que tenen com a anexe comú el voluntarisme cultural manifestat amb la celebració de la Jota. Duen a terme també una tasca pedagògica amb l'organització de cursos de Jota per a menuts i no tan menuts, de fet enguany lo taller de Jota Ballada com el van fer ells. El grup s'ha anat constituint durant els darrers anys amb la intenció que aquest tresor cultural no desaparegui dels carrers i places d'Amposta. Paracota anima a tot tipus d'actes culturals i festius i de manera regular participa a les trobades de Jota que es realitzen arreu de les Terres de l'Ebre. També a la Festa del Mercat a la plaça, realitzada el mes de maig a Amposta, així com en institucions benèfiques que els ho sol·liciten. Ha portat la Jota de Rondalla i el nom d'Amposta a llocs com Càlits, Vila-real, Castelló, Tortosa, Barcelona, Cardedeu, Calella de Mar, la Bisbal de Falset, Miravet, només per això ja els ho hem d'agrair. I me comentaven també que digués que normalment solen ballar molt en la rondalla de Guardet i també en el grup Suc d'Anguila. Benvinguts i benvingudes i moltes gràcies d'estar aquí avui. Començaran en la dansada de Gandesa. Falset.
Molt bé. Acabaran en la jota de gaita i tambor. En què em queda? Fica't en... Fica't en això. Caiga per que te rompes. Eh? Eres molt cap. Nostres danses tradicionals, els nostres cants tradicionals, que si no, no tenen sentit només en un paper.